Oristano es troba a la meitat oest de l'illa de Sardenya. És una baia molt gran que té unes 7 milles d'ample i unes 4 de fons. Es troba a unes 40 milles al sud de la ciutat de l'Alguer i és un lloc ideal per als vaixells que, com nosaltres, creuant l'illa, puguin fer una parada i descansar en un lloc sempre resguardat. A l'entrada i a la banda nord es troba el Capo San Marco, que és al final de la península de Sinis, i darrere d'aquest cap hi ha una zona de fondeig amb boies gratuïtes. Les boies es troben just al davant de les conegudes runes de Tarros. Al segle VIII abans de Crist, els fenicis van fundar aquesta ciutat, després va ser habitada per als púnics i finalment per als romans. Actualment és un museu a l'aire lliure, bàsicament de restes del període romà. Hem desembarcat, hem visitat les runes de Tarros, el poblet de Sant Giovanni di Sinis, i com que la península de Sinis és allargada però estreta, l'hem creuat caminant i hem anat a la platja que hi ha a la banda de mar obert. Hem nedat, hem caminat, hem fet turisme i en pocs dies farem la segona part de la baixada des de l'Alguer fins al sud de Sardenya, fins al Golfo de Palmas, Capo Teulada i Porto, Zafferano. No, gravo. Quan es grava, la gent no està tan estàtica. On esteu? Tarros. Tu sí que estàs com un tarro. Fenícies, són. Sí? El Pau el veieu o no? and to sit down. I was scared of pretty girls and starting conversations. Oh, my friends
and assistant in their dreams. They come unstuck, lady, running down to the riptide, taking away to the dark side. I wanna be your lifting man. I love you when you're singing that song. I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong. And there's this movie that I think you like. This guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself. She's been living on the highest shelf. A la banda nord del golf de Palmas es troba Porto i només a 2 milles més al sud i encara dins del mateix golf es troba un dels llocs més bonics que he vist mai. Són unes dunes de sorra que el mestral s'encarrega d'acumular a la platja formant veritables muntanyes. És una zona que no està del tot protegida del mestral, però sí que ho està del sirocco, que ve del sud-est, com és el cas en què ens trobem ara. És un vent que no acostuma a durar tants dies com el mestral i que ve de direcció totalment oposada. Té un recorregut africà i com que a mesura que guanyem sud la distància amb el continent veí es va fent més curta, aquest vent es va fent més sec i calent. Al contrari que el mestral, que en aquestes latituds ja és més humit i fresc. De vegades sembla que es tornin per recordar que aquí, al sud de Sardenya, qui manen són ells. Una mica més al sud i després de passar Capo Teulada es troba Porto Zafferano, una gran cala perfectament protegida del mestral i també d'una gran bellesa. En poques milles podem estar a recer de qualsevol vent.
poc a poc, el ritme d'aquests vents i algunes calmes es va imposant. Els dies passen, ja no sé quants. Fa temps que vaig deixar de mirar el calendari. Només estem a mercè del vent, el sol i la mar. D'aquesta sorra blanca, d'aquest aire que t'ho explica tot. Aquí sento que només sóc aire, sorra i aigua. Molto, buona, poco, molto, in, aumento. Drive from St. Lucia to Surfers in my old university car. We had the windows down for our aircon. The door was so hot that you burned your arm. It was the tail end of a summer, and the heat washed in with the breeze, and you were searching for something to sing to. Tu què fas aquí? As the radio played another terrible song. But lucky for me, you found a tape with Teulada on. And it's been a long time Avui per fi t'has banyat, since I've seen all my old friends. Home, no gaire, But I really love my new friends. Gravant aquesta platja tan maca. I feel I've known them a long while. Then last summer you wrote me a letter on the back of a surf magazine. You said you didn't have any paper, and maybe you wondered what could have been. So I sent you a postcard from Berlin of a fat man eating a sausage. It hid the fact I was hiding as the DJ played another terrible song. But lucky for us, we found a bar with the Maytals on. And it's been a long time since I've seen all my old friends. But I really love my new friends. I feel I've known them a long while. I'm wondering if I've already heard all the songs that'll mean something. And I'm wondering if I've already met all the people that'll mean something. I find myself daydreaming of the places where we used to stay. I used to brush them away. St Kilda, Coolangatta, Bondi Beach and Coogee Bay. I like the sound of their names, and I wonder if you would wanna go there with me when I'm finished over here. If you're not finished with me,
And I wonder if you would wanna go there with me when I'm finished over here. If you're not finished with me. And I wonder if you would wanna go there with me when I'm finished over here. If you're not finished with me. Guarda, què fas així a l'aigua? He caigut. Ara t'has vist tota... Vaig. Ai, no surten les paraules. Ara que seré aigua dolça, pares vol dir la meva roba?